Vale. Bueno, Ferran, un resultat injust perquè hem estat totalment superiors a les dues parts, no? Bueno, cadascú mira el seu punt de vista. Jo, el meu punt de vista és que una cosa és el que posa el marcador i una altra la sensació que jo tinc de l'equip. A mi el Vic m'ha agradat molt. És veritat que hem tingut dues errades a la primera part que ens han costat dos gols. Una transició molt clara, que era pràcticament un 3 contra 1, que ens hem deixat la bola enrere, i la segona que ha sigut un mal balanç defensiu, però l'equip ha generat molt, ha tingut molta intensitat, molt criteri, hem arribat molt a porteria, però bueno, en la primera part això, hem acabat 1-3, i jo, i el missatge al vestidor de la mitja part era, nois, si no perdem els papers, guanyem el partit, perquè la sensació era bona. Jo crec que la resposta a l'inici de la segona part ha estat espectacular, molta intensitat, molta verticalitat, i jo els he felicitat. Jo em quedo content, no m'agrada el resultat, però de molts partits que juguem així ens en guanyarem la majoria. La clau del partit era amb el 3-4, en aquestes dues situacions de gol que no han posat el cinquè, i la falta directa és el que no... Sí, bueno, però això és el que té. Vull dir, perdones, hem tingut la falta directa dos ocasions molt clares, hem perdonat, hem deixat el partit obert i al final, bueno, un empat. No podem fer res. És un empat que amb el Noia tampoc no perdem el factor de l'averaig, no? No, però això no, nosaltres ens preocupa per nosaltres. I nosaltres, l'equip, el que hem de sentir és que l'equip evoluciona. I jo veig que l'equip està anant a més. Per tant, una cosa són els resultats i una altra el que veig de l'equip. Som un equip que, ho vam dir, ens havíem d'anar fent, i jo crec que avui la gent que ha vingut aquí ha pogut veure un bon Vic, ha lluitat, que és el que sempre els demanem, i mirem, hem empatat, el proper a veure si el guanyem. Ara ens queden dos partits forts, un a la pista del Liceu i després la visita del Barça. Mm. Bueno, mira, ara carregar una mica, aquesta setmana carregarem una mica treball per arribar bé als moments importants de la temporada, final a 4 de l'Acers i el que ens queda, i mirem de preparar bé el partit de Liceu, el primer lloc, mirem de recuperar els que vinguin de Montré, en Carles i el Cristian, que vindran amb un cúmul de partits importants, i això, sobretot, que no perdin la cara, que tinguin la il·lusió de competir bé, el reforç mental de sortir a guanyar totes les pistes i ja està.